Les nostres escoles d'estiu i les nostres tancades de Nadal, ens van formar. Duraven només 4 dies i teníem 150 persones, tot gent jove universitària. Hi havia xerrades, conferències, hi havia activitat pràcticament durant tot el matí i tota la vesprada. Era el lloc per a trobar-nos anualment, planificar estratègies, intercanviar informació. Hi havia molta gent que no era membre del Tirant i venia perquè trobava que eren uns cursos de formació que realment formaven. Ha passat gent que avui és molt important, sobretot a Convergència i Unió, també a Esquerra Republicana. Que era la cara de la reflexió, del debat, que era la cara dels matins de les escoles del Tirant, de les universitats del Tirant, on se treballava molt i se treballava de valent. Després, tota la festa que això comportava i les nits en vela i de festa. Qualsevol projecte, si no té una part humana, fracassa. En el Tirant hi ha gent molt seriota, en el bon sentit de la paraula, molt professional i gent molt desenfadada. I aquesta combinació crec que ha estat particularment encertada. I normalment eren trobades memorables. Jo crec que a algunes persones ens ha canviat l'existència anar a aquestes trobades.